Hola, bona tarda. Soc Jesús Silvestre, professor de música, i us vull presentar el curs Els secrets de la partitura. Durant la meva experiència com a professor en escoles i en conservatoris, moltes vegades he entaulat conversar amb persones adultes que m'exposaven que no tenien molta idea de com funcionava el llenguatge musical i la partitura. Moltes vegades em deien que d'alguna manera se sentien ja grans com per fer aquest aprenentatge, i d'alguna manera jo també el que vull és poder demostrar que no és així, que només calen ganes per fer aquestes coses i que, amb una mica de treball constant és fàcil aconseguir-lo. Al cap i a la fi és una mena de prejudici social, no? El que ens limita a apropar-nos a la música i a poder gaudir d'ella, no? Si és el teu cas, m'agradaria que trenquéssim junts aquestes barreres demostrant que no hi ha edat per practicar la música i que és un mite el fet de que els adults tenen més dificultats que els nens i els joves per aprendre. Evidentment, tot depèn del nivell musical que volem assolir, però jo em plantejo com a meta més propera gaudir de la música, i ja sigui cantant, ja sigui tocant un instrument, anant a concerts, participant, i a partir d'aquí cada un desenvolupa la seva vida musical de la manera que millor creu.